Hola, vinc a entregar un paquet. Ho sent, però no hem demanat res. Sí, és un paquet per a Sara Ferrer. No acceptem paquets personals. Només material per a l'institut, però no per a alumnes. Però Sara Ferrer és una alumna? Sí, crec que sí. Tu! Estic ací. Sóc jo. Ací, darrere de la tanca. Pero, ¿qui eres tú? ¿Sara? Sí, sóc jo. Sara. Dóna'm, estic ací. No, com si que eres tú. Este tipus de compres s'han de donar en mà al comprador. Doncs això, dóna-me-la en mà, estic ací. No, m'he d'assegurar que li ho done en mà al comprador. Doncs jo, dóna-me'l. No puc, he d'assegurar-me. Has de dir-me el codi de verificació de la compra. Sí, correcte. Tu saps el que hi ha si dins, no? Clar, ho he comprat jo. Però tu quina edat tens? És meu, me'l dones? Estic amb el paquet de Sara Ferrer. Estàs segur? Estic en un institut. Bé, l'entregué ja. Tens els diners. I tu també. Mira que enviar este paquet així. Hi ha coses que és millor que no el vegin els pares. O sí, ens poden ajudar a resoldre els nostres problemes. Tu quins problemes tens? Jo? Mira'm, amb un patinet, amunt i avall. Segur que no deus de cobrar malament, que això no és Amazon. I què? No és Amazon, però només sóc un repartidor. Més risc, més benefici, no? Estic al final de la cadena. I voldries estar més a dalt, Però, per què m'acabes parlant de mi? perquè tens problemes. Jo? Però si eres tu la que ha demanat tu... Va, dona igual, acabem això, que tinc pressa. Ves amb compte.